Bona tarda als membres de la Universitat Ramon Llull i Pere Tarrés i a tots els que esteu aquí per escoltar-nos. Em dic Roser i tinc 87 anys i sóc una de les vostres alumnes grans, parlant en representació de tots els alumnes del programa universitari de gent gran. Fem aquest escrit per donar-vos les gràcies a tots i totes per haver fet que poguéssim arribar a aquest dia tan especial amb les mateixes ganes i il·lusions en què varen començar l'any 2016. Aprofitem per tornar a donar-vos les gràcies pel vostre acompanyament durant aquest temps tan llarg i difícil de passar. Vosaltres heu fet que poguéssim arribar al final de la meta. Gràcies també als magnífics i pacients professors i professores que teniu. Ells i elles ens van ajudar a obrir els ulls i la ment a la comprensió en matèries tan interessants com la psicologia, la religió, el teatre, l'antropologia i, com no, la música i l'art. Dues assignatures fascinants. Una amb els paisatges i els records de velles construccions. L'altra amb la seva música i la bellesa del so que ens fa elevar l'ànima al cel. Així que tots junts ens haveu donat valoració, reconeixement, esperança i molta il·lusió. Això va fer molt per poder-nos sentir millor i superar situacions difícils i complicades que la Covid-19 ens va portar. A pesar de tot el que hem passat, heu aconseguit que arribem al final d'aquesta etapa. Gràcies. I ja sé que ens repetim, però hi ha una altra manera de fer-ho? Potser sí, però només sabem aquesta. Doncs gràcies per les trucades i notes que de tant en tant amb el Covid-19 rebien de tots. En el meu cas particular, està molta l'ajuda, ja que el viure en una residència de la tercera edat, sense veure ningú durant mesos, amb els llargs confinaments tan difícils de pair. Però a la facultat vàreu aconseguir que el temps sigués molt menys feixut. Ens fèieu pensar en els bons records d'aquests anys passats, viscuts a l'aixopluc de la nostra universitat. Hem treballat amb il·lusió, convençuts que, passat de les dificultats, arribaríem bé al final. Tots hem passat un llarg i dur temps, no sols estudiants i professors, sinó tota la gent de la Universitat Ramon Llull de Pere Tarrés. Nosaltres, els grans, creiem que som valors afegits a la vostra institució perquè heu tingut molta cura per deixar a punt aquesta fruita madura per aquest gran dia. Han sigut 4 anys bons, 2 de patiment, en total 6 anys, per arribar al final del vostre programa, que ens ha donat l'oportunitat de tornar a estudiar. Ara ja estem preparats per recollir amb il·lusió i nervis també el nostre títol d'Humanitats. És per això que no ens cansem de donar gràcies, perquè tots i cada un de vosaltres, amb el vostre tracte i pacient feina, heu disposat dintre nostre aquell granet que ens ajuda a fer un bon treball. Intentant que professors i professores estiguin cofolls de nosaltres, els grans. Aprofitem aquesta gran oportunitat per honorar a tota la universitat, perquè tots els que estem aquí no som joves, grans o acompanyants. No, tots som grans persones i tots ens mereixem un fort aplaudiment.